Hagués votat que sí a la modificació de crèdit. Ai, perdó, la modificació de crèdit a allargar el conveni. Hagués votat afirmativament. Al cap i a la fi entenem. Però, malgrat tot, el que sempre hem defensat és que abans de començar a allargar els contractes, el que hauríem de fer és renovar-los ja de bon principi per evitar-nos determinades presses. Entenem que sempre ho han dit així, l'Escola de Música està fent una bona feina i en tot cas el que cal és reconèixer-ho. Hem votat que no, i hem votat que no, malgrat que sabem que s'ha de modificar tant l'aspecte que nosaltres consideraven que es tenia que modificar. No creiem convenient gastar-nos 15.000 euros en un pla de ciutat que no entenem ben bé per què es fa, a no ser que sigui per un simple fet de propaganda electoral de cara a les properes eleccions municipals, i entenem que en aquest sentit cada partit s'ha de gastar els seus diners i no gastar els diners públics. Però hem votat que no per una qüestió de formes. En trobem inaudit que es torni a passar el mateix dictamen que es va ser rebutjat en el ple anterior, torni a passar avui a votació, i no entenem que no s'hagi convocat ni una trista junta de portaveus entre tots els partits per discutir què és el que va en aquest ple. Normalment a les juntes de portaveus, entre altres coses, sempre parlem de què passarà en el proper ple, i a partir d'aquí doncs, també es fa una mica de reflexió i de deliberació sobre el que han d'acabar de votar cada partit polític. Això ens ho han furtat, ens ho han negat. No entenem com funciona aquest ajuntament on l'equip de govern intenta únicament pactar amb algun partit polític, sense massa escrúpols en quin partit polític pacta o deixa de pactar. Entenem que això no són formes de fer i que d'alguna forma enterboleix el clima polític en l'Ajuntament d'Esplugues. Per això hem votat en contra.